Crec que Eina m'ha permès poder-me adaptar a diferents entorns, ja que la meva trajectòria ha estat diversa, des d'estudis de disseny gràfic, que eren més polivalents, que feien set, disseny gràfic, il·lustració, coses més experimentals, ara que treballo al tèxtil. La gestió de tot això i de les dificultats que et vas trobant pel camí determinen molt la teva manera de treballar. O sigui, hi ha una part que per mi és molt important, que és la de comunicar, no? El com exposar-ho, això. Perquè, primer, per convèncer, però segon, per tenir la màxima receptivitat possible. Mira, avui parlàvem sobretot per haver fet cultura del disseny, que era com obrir una mica les finestres del que és el disseny com de manera tradicional, o el primer que pensem. Llavors, sobretot per això, per aquesta menció, m'ha servit a l'hora de desenvolupar-me ara com a educadora al Museu del Disseny, per exemple. Pensar que jo quan vaig entrar tenia unes idees com més preconcebudes, més preconfigurades del que seria tot després i veure que potser estava en aquest sentit una mica equivocat, i 4 anys aquí em va permetre com desfer una mica aquests dogmes inicials i sobretot tenir una obertura de mires que crec que al final ha sigut molt profitosa. Doncs a mi Eina m'ha influenciat sobretot a trobar metodologies. Jo ara estic treballant en un àmbit més teòric, però m'ha servit Eina justament a tenir eines i on m'ha portat això, que sempre ha estat una mica cíclic. He tornat sempre a aquest TFG que vaig acabar amb Eina i crec que està encara present a com estic treballant actualment. I m'ha donat moltes eines i solucions i maneres de fer que aplico a dia d'avui.